a donar un premi a actuació en sector públic. I hem rastrejat, hem buscat i hem trobat que l'única taula que senta a tots els alcaldes d'un destí turístic, en aquest cas Balear, sou vosaltres, a través de la taula d'alcaldes. I llavors hem volgut saber com funcionava, ens hem informat i hem arribat a la conclusió que, primer, el sector turístic té èxit si funciona el destí. Si el destí no té una marca, no funciona, els alcaldes, l'equip de govern no funciona, cada empresa té la seva marqueta, la seva marca. Això no funciona en un mercat ofert amb tanta competència. Llavors, per què o què ho reconeixem? Què vol dir la taula del turisme? Quins continguts té? Doncs ho hem resumit en 7 valors a copiar. I dic a copiar perquè quan algun altre destí turístic ha intentat crear una taula d'alcaldes, resulta que no ho han aconseguit. Quan el jurat vaig plantejar aquesta possibilitat amb tota la informació, em va dir, això és utòpic, és teòric, perquè no funciona. Però resulta que aquí tot l'utòpic és el que no domines, quan ho domines es converteix en pràctic o ho heu aconseguit. Llavors fixeu-vos que té 7